Set ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides. Ens acompanya l'Ester Pasqual, representant de la Fundació Avis Món, que feu tot un acompanyament a persones grans. Soles, benvinguda. Hola, bon dia. Ens fa molta il·lusió que estiguis aquí, que participeu a aquesta festa de les associacions, de les entitats, i que ens expliqueu una mica el dia a dia, l'activitat d'una fundació com la vostra, que a més fa una funció imprescindible, no? I més després d'una situació com aquesta, com la pandèmia, que segurament us haureu trobat amb situacions realment complexes de gestionar. Sí, moltes gràcies per la presentació. Doncs, bueno, nosaltres encantats d'estar aquí a la festa, estar aquí amb Associat. Sempre hi hem col·laborat. Fa 25 anys que a Vismont estem fent aquesta tasca d'acompanyament a les persones grans que viuen en solitud, que se senten aïllades, i sí que aquest temps de pandèmia ha sigut un temps on tota aquesta situació s'ha agreujat. Des de quant temps fa que funcioneu? Quan va ser que vau començar a tenir l'activitat? Mira, Vismont va néixer l'any 96, el dia de Sant Jordi, o sigui, aquest any fem els 25 anys de la nostra entitat i des del primer moment hem atès a persones de tot Barcelona, malgrat que dic de Sants, com els companys que acaben de marxar, estem ubicats a Sants, però tenem a persones de tot Barcelona, d'Hospitalet, dels barris propers a Barcelona i de Sant Adrià del Besòs. I aquest any hem arribat a Tarragona. Déu-n'hi-do. Hem desembarcat a Tarragona, sí. Es va eixamplant la xarxa, no? Sí, Perquè realment aquesta funció és imprescindible i cada vegada calen més entitats que aneu fent aquesta feina, a més en una societat que realment va envellint, no? Que cada vegada es torna més gran. Sí, va envellint i el problema de la soledat és més agreujat. Ja no només amb aquesta franja d'edat més envellida, amb tota la població, però sí que nosaltres ens dediquem a la gent gran i el problema de la soledat és una malaltia molt greu de la nostra societat. Realment, ara has fet amb aquest tema i fa no massa temps va veure un reportatge, va sortir moltíssim, que explicaven que van fer com una mena d'estudi, enquesta a Gran Bretanya i van descobrir que un dels principals problemes que posaven en relleu, sobretot les persones joves de Gran Bretanya, era aquest sentiment de soledat i d'aquí va aparèixer una figura institucional que el que procura és anar pal·liant aquesta situació. Sí, és així. A nivell de molts països, sabem que és un problema crònic de la nostra societat, un problema que fa que la gent envelleixi en pitjors condicions, hi hagi més malalties a nivell de salut mental, més malalties inclús físiques, i aleshores hi ha molts països que forma part de les estratègies de govern tindrà el problema de la soledat sobre la taula. A nivell de ciutat, a nivell de Barcelona, sentiu que hi ha un recolzament en aquest àmbit? Sí, cada vegada és més palès. Tant l'Ajuntament com la Generalitat tenen polítiques de prevenció de la soledat, però el que ens trobem és que el dia a dia és molt difícil de gestionar i el dia a dia jo penso que es pot gestionar millor o es pot gestionar també amb la implicació dels veïns i veïnes. I com feu això? Com creeu aquesta xarxa en aquests ambients de barri? Nosaltres tenem més de 700 persones a Barcelona, tenim una bona xarxa de voluntaris, que si la persona gran ho vol la visitem a casa seva. La majoria són dones, tant les que visitem com les que visiten. És una labor molt femenina, molt feminitzada, però el problema de la soledat és de la societat. Aleshores, fem una crida que també impliquem altres persones. Perquè estem parlant del dia a dia, de com funcioneu, però, clar, venim d'un Covid, estem en el Covid, no? Però com va ser el canvi que vau fer vosaltres a nivell de fundació i a nivell de funcionament
al març, quan va haver-hi el toc de queda? Doncs, bueno, el març ens vam trobar de cop que aquestes persones que acompanyem, que estan soles ja normalment, de cop estaven a casa, amb totes les notícies que hi havia en el seu entorn, que eren la població doncs, que ho estava passant malament, més malament, que la població amb més de risc. Moltes d'aquestes persones amb molt poquíssima xarxa de relacions, els trucàvem cada dia més d'una vegada, més de 2 vegades. Els voluntaris van fer una tasca meravellosa perquè els van trucar des del seu propi domicili. Molts voluntaris tenien una llista de gent que anaven trucant. Intentàvem fer també aquelles coses. De cop em trobo sense menjar a casa. Ens vam posar en contacte a botigues del barri que els hi poguessin pujar a menjar. Vam seguir a persones que estaven en residència, que de cop havien d'estar ingressades a hospitals, a sociosanitaris. També va ser com on ha anat a parar la senyora Maria Teresa, que ha sortit de la residència amb una ambulància però no té família. Va ser un seguiment principalment per telèfon, però intentant atendre molt el dia a dia, el que anava sorgint dia a dia. Déu-n'hi-do, quina tasca tan important, i més en aquestes circumstàncies realment dramàtiques, que a tothom hi ha afectat, però en especial a les persones grans. Jo el que sí que volia dir és que no ha desaparegut la soledat. Aquesta sensació que teníem tots nosaltres de que portàvem mesos a casa sense sortir, amb molt poca relació, segueix sent la sensació de molta gent al dia d'avui. Hem de dir també que són persones que, per les circumstàncies físiques que es troben en moltes ocasions, i també a vegades mentals, no és ara només amb aquest confinament degut a la pandèmia, que ja vivien confinades també, no? Des de sempre. O sigui, poca mobilitat, pisos sense ascensor, si no tens una persona, potser més jove al teu entorn, que et pugui ajudar a baixar l'escala. Bueno, sí. Trobeu diferències entre uns barris o altres barris, districtes, barris, com li vulguis dir? A veure, la diferència de la soledat no hi és. Hi ha persones que estan soles a tots els barris de Barcelona, fora de Barcelona, però sí que potser el poder sortir al carrer o el tindre potser una mica més de recursos econòmics sí que fa que sigui més fàcil, un cop s'intervé, trencar aquesta solitud. Perquè si té ascensor, té recursos econòmics per poder a dir, què t'agrada a tu? T'agrada anar a ballar? Doncs mirem aquest lloc que puguis passar tu un dia a la setmana, anar a fer qualsevol activitat, sí que a vegades facilita les coses. Però el sentiment de soledat és una cosa molt personal, íntima, i si no tens una xarxa relacional, els diners és un afegit, però no te'l treu, aquest sentiment. I el fet de trobar-vos amb trobar que hi ha una persona que se sent sola, com parles de voluntariat, no? Realment com arribeu a aquestes persones? A nosaltres ens les deriven des de serveis socials, des del teleassistència i des d'ambulatoris i centres sanitaris. Quan veuen que hi ha una persona que la seva demanda principal o una de les seves demandes principals és em sento sola, no parlo amb ningú, doncs hi ha una sèrie d'entitats, entre elles nosaltres, que ens deriven aquestes persones. A partir d'aquí nosaltres posem en marxa tots els projectes que tenim, que són des de l'acompanyament al metge, que també penso que és un projecte de voluntariat molt important, perquè anar al metge sol no deixa de ser una cosa a vegades molt farragosa, i a sobre hi ha petites intervencions o proves que si vas sol no te les fan. Aleshores, per exemple, quan arriba una persona gran que s'ha d'operar de cataractes i va sola, li diuen, doncs mira, torna cap a casa que no te podem fer aquesta operació, no? I quan detecten això, a Vismont també posem aquest acompanyament a la salut, a fer aquest acompanyament al metge. Els visitem un cop per setmana, a les persones grans que ho volen. Intentem que amb aquesta visita s'obrin a poder sortir al barri, que s'obrin a, si els agrada llegir, a apuntar-se a la biblioteca, a participar en activitats de barri, que coneguin altres persones grans de Vismont en aquest entorn proper del seu barri, que coneguin altres voluntaris. Intentem fer petites trobades
que la seva xarxa es vagi ampliant. Per nosaltres és molt gratificant quan una persona gran ens diu, a part del voluntari que conec, doncs ara tinc dues senyores del meu carrer que també ens truquem cada dia per dir bona nit o bon dia, no? I es va ampliant a aquesta xarxa. I com la gent que vol col·laborar amb Avismón, què ha de fer? Doncs mira, jo vull fer una crida que en aquest moment tenim unes 40 persones grans esperant voluntaris, amb aquests nivells de soledat que estem parlant, que potser parlen 2 cops a la setmana amb algú i poca cosa més. Trucant-nos a Avismón, al telèfon 93 332 58 58, entrant també a la nostra pàgina web, i dir que s'ofereixen per fer de voluntaris. Si volen picar la porta, la seu física és... També, al carrer Jocs Florals, al número 58. Molt bé. Pregunteu per l'Ester i ja està. Exacte. Qualsevol de les persones que estem a Avismón els atendrem amb molt de gust perquè la veritat podem tirar endavant la nostra tasca gràcies a tota la gent que està implicada amb el voluntariat. I les tasques de les persones voluntàries venen a ser, a vegades seran de presencials, no? Sí, exacte, des de l'acompanyament aquest telefònic que us deia, que s'ha produït tan important en aquest temps, es truquem a totes les persones grans d'Avismón, les truquem un cop per setmana, des de l'acompanyament al telèfon, des d'acompanyar-los a activitats, des d'acompanyament als metges o aquesta visita a domicili presencial per tal de fer aquest vincle de confiança. I ara potser és un moment complicat per tot el que estàvem dient, aquest context de pandèmia, però treballeu també les trobades intergeneracionals? Sí, nosaltres tenim voluntaris de totes les edats, intentem que en aquesta... jo em trenco a favor de les persones joves implicades, amb moltes ganes de donar suport a la ciutat, i tenim molts voluntaris joves i és un gust quan veus que s'ha fet una relació de confiança, potser entre un voluntari de 25 anys i una persona i una dona de 90 anys, i que és la seva companyia principal. Sí. Doncs jo ara us explicaré un desig que fa molt de temps que hi penso i que tinc i que potser a través de l'Ester podríem dur-ho a terme alguna vegada. Crec que totes aquestes persones grans són un pou d'històries, de memòria, de vida, de records, i que tot això, si no fem alguna cosa important per anar-ho recollint, s'anirà perdent amb el temps. I crec que la ràdio és una molt bona manera d'encapsular tot això, de guardar-ho i que no es perdi mai. O sigui que potser, no sé, podria ser el naixement d'un projecte bonic en què... Ràdio Avismón, no? Alguna cosa podríem fer, o ràdio memòria, o no sé com volguéssim dir-ho. Que ens expliquessin aquestes, a vegades, històries de vida que són tan importants i tan significatives, i que, mira, nosaltres vam fer un petit projecte amb un institut, que els nois joves de l'institut van recollir aquestes històries de vida, i una de les coses importants que ens deien la gent gran és que moltes d'elles no tenen família, no tenen nets, que aquesta meva història pensava que es perdria en el temps i ha quedat recollit en algun lloc. O sigui que preciós el projecte que deies. En seguirem parlant. Com vas començar a Avismón? Jo fa 15 anys que hi treballo, soc treballadora social, venia del món de les residències i, per la meva trajectòria personal sempre he fet de voluntària, amb agrupaments, esplais i tal, i el món del voluntariat sempre m'ha agradat moltíssim. Llavors Avismón va ser com ajuntar les dues coses a l'àmbit de gent gran i a l'àmbit de voluntariat. I ara farà uns 16 anys que... I amb el tema del Covid heu notat una pujada de necessitat d'assistència de gent gran? Sí, perquè des del moment que no han pogut sortir a fer activitats fora, que han estat tancats els casals, que han estat tancats a vegades a aquell punt on es trobaven amb les veïnes a la placeta de sota casa, doncs el sentiment de soledat ha sigut molt més greu. Persones que no se sentien soles han començat a sentir-se molt més soles. I després també això, les petites relacions esporàdiques que potser s'havien creat, moltes d'elles s'han perdut. Per tant, ara reinicieu i és un tornar a començar a teixir aquesta relació. Sí, comencem a teixir relacions i demanem aquest suport d'altres persones voluntàries que potser que també en aquest temps han vist la importància d'acompanyar aquesta solitud.
Quina és la reacció d'aquestes persones grans quan comencen a veure que a la seva vida ja hi ha algú, l'acceptació, segurament que és una acceptació molt ràpida de la persona que arriba a la seva vida? Totes les persones que anem a visitar han demanat un voluntari. Aleshores, això ja és una porta oberta molt gran. Moltes d'elles fa temps, que és el que us deia, ara en tenim 40 persones que fa temps que s'esperen, doncs és una porta i és un canvi. El fet de poder explicar una mica el teu dia a dia. A vegades hi ha voluntaris que em diuen és que va allà i parlem de la telenovel·la. Perfecte, però és que és això, no? Poder explicar com es passa la setmana o inclús dir, mira, jo voldria anar a aquest casal però no sé, m'hi acompanyes la primera vegada, doncs és un suport emocional important, es troben millor, moltes d'elles descansen millor, no estic tan angoixada, és un canvi molt important moltes vegades. Sí, i entenc que el dia a dia, no? Les pastilles, no? El preparar coses d'aquestes, no? Segurament tot el dia a dia també col·labora el voluntari, no? Això és més un treball dels treballadors i treballadores familiars de l'Ajuntament, que moltes d'aquestes persones en tenen, però és més aquelles coses més de sentiment, més d'emoció, més d'explicar com et sents, no? És l'acompanyament. Agafant el tema que dius de les pastilles, en aquest sentit jo crec que més aviat seria més companyia, més acompanyament i menys Prozac, no? Menys medicació per sortir d'aquesta situació tan angoixant. Amb 25 anys segurament que tens alguna història, alguna anècdota d'aquelles de pell de gallina, de llagrimeta, de somriure. Sí, mira, ara fa molt poc ens vam plantejar de fer la revista d'Avismon dels 25 anys i cada treballadora, vam explicar una anècdota. A mi n'hi va haver una que també perquè era al principi que treballava, que em va arribar molt. Teníem el senyor Joan i la senyora Maria que ens trobàvem a les activitats. El senyor Joan vivia aquí al Casc Antic, la senyora Maria vivia a Sants i de cop es va produir que es guardaven sempre al lloc, ella era separada, ell era solter, va ser una relació d'amor maquíssima. Els van ingressar a residències, un al Bon Pastor i l'altre fora de Barcelona, i els voluntaris els anaven a buscar i quedaven al mig, quedaven per la plaça Espanya i quedaven perquè es veiessin. Es van acompanyar tota la vida. Per telèfon es trucaven cada dia 2 o 3 vegades, les voluntàries que tenien, que eren meravelloses, feien el possible perquè quedessin i la veritat va ser una història molt bonica que vam gaudir tots molt. Els 97 anys d'ell i els 92 anys d'ella. Això és amor en majúscules. Jo firmo, Sí, sisplau. Al final de la teva vida tindre aquestes emocions, hi firmem tots, crec. A més em recorda molt la meva veïna, el veí ja no hi és, però també m'explicaven una història molt semblant, de dues persones que tenen les seves parelles, que perden les seves parelles quan encara són relativament joves, però eren amics i al final l'amistat es converteix en una cosa més important i que els veies sempre agafats de la mà, acompanyant-se amunt i avall. A més, aquest recolzament que reben de persones joves, però en aquest cas jo em sentia més aviat molt ben acollida quan vaig arribar allà a viure, que em deien, si et passa qualsevol cosa, pica-la a la paret, que nosaltres vindrem. I sempre junts, i més, quina gràcia, la senyora Aurèlia, el senyor Joan, i el senyor Joan sempre deia, però a l'hora de dormir jo me'n vaig a casa meva i ella es queda a casa seva. Una monada. Sí, és això, és aquest sentiment, sí. Hi havia dues senyores també encantadores que es van fer amigues, vivien a propet, al Poble Sec, i es trucaven cada dia, una cuinava molt bé i va decidir que l'altra no cuinava tan bé com ella i li feia pastissos, li portava menjar, també sempre moltes vegades a través de les voluntàries que les visitaven. Aquí també hi ha un tema, no? Clar, quan estem parlant d'un moment com és la darrera etapa de la vida, no? Que d'aquestes persones que es coneixen segurament que també s'aniran enfrontant, que ja ho han fet segurament a nivell més proper, familiar, però s'aniran enfrontant a la pèrdua d'aquestes persones que han creat aquesta amistat. Com afronteu aquest dol o aquesta situació de pèrdua? Sí, una de les coses, penso, importants que fem és aquest acompanyament a l'última etapa de la vida, on hi ha pèrdues constants, des de coneguts, però també de la pròpia salut, de les pròpies habilitats, de les pròpies capacitats,
I doncs, fent amb aquesta companyia propera de confiança en el que es pot parlar de tot, de les pors, de les inquietuds. Moltes vegades, acompanyant a persones grans, a vegades hi ha peticions, jo tinc una carta per donar-li a no sé qui, i jo voldria que en el moment de la meva mort s'avisés aquest o s'avisés a l'altre, o no s'avisés a qui fos. Tindre aquesta persona de confiança que t'acompanya a l'última etapa, que pot ser que en comencem a parlar 5-6 anys abans que aquesta persona es mori, però sí que aquest acompanyament proper, sobretot de confiança i des del sentiment, que és el que penso que acaba funcionant. També tenir en compte no només és aquest procés per les persones grans que han creat aquesta amistat o vincle, sinó també hi sou vosaltres, que segurament que també voluntariat o les persones que lidereu l'entitat, que segurament que us hi trobeu constantment havent de gestionar, són vincles afectius que es creen. Sí, nosaltres dins de l'equip sempre diem que els voluntaris no van per lliure, sinó que tenen un equip de professionals que els recolza. Tenim 2 psicòlegs que van a domicili, tant amb la persona gran com en algun moment el voluntari ve a l'entitat i vol parlar de la situació que s'està trobant o de la pèrdua que acaba de tindre. Si acompanyes una persona durant un període important i hi ha aquest vincle, quan aquesta persona es mora també tenim aquestes pèrdues i els acompanyem. Els acompanyem des de la nostra experiència, des de les psicòlogues que intervenen, amb el que necessitin. Quina feina tan bonica, que hi hagi persones que pensen en això, en totes les etapes i facetes de la vida i que treballin per les persones, amb les persones, no? Realment és una funció molt lloable i molt d'agrair que estigueu fent tot això. Moltes gràcies. Aprofitant que està l'Ester aquí, jo crec que al final sempre ho hem fet i sempre ho fem amb totes les entitats que per aquí passen, això és un altaveu, no? És un altaveu que veu la gent, no? Què demaneu vosaltres des d'Abismón? I també jo aprofitaria, no?, en aquests temps de Covid on totes les entitats hem tingut les nostres dificultats, no?, també demanar a l'Ajuntament de Barcelona què és el que necessiteu o si és una cosa, doncs això, que... Doncs nosaltres, per una banda, és el que us deia, necessitem voluntaris que puguin dedicar part del seu temps, un matí o una tarda a la setmana, amb tasques diverses, des de tasques de suport al despatx i tasques d'acompanyament a les persones grans, en tots els àmbits possibles. Necessitem suport per tasques que estem fent de posar la digitalització al dia, això ho demanem, projectes més importants, a l'Ajuntament, que sigui, que ens doni també aquest suport i sobretot fem visible que la soledat és un problema de la nostra societat i que tots ens hi hem de posar a solucionar-lo. Si em deixes afegir un comentari una mica abans, agafant el que deies abans, que la majoria de voluntàries són noies o dones, fer pensar també que això tothom hi té molt a fer, que tant fa que siguem homes, dones, que la qüestió de les cures és una cosa de tota la societat. I tant, i tant. Tenim voluntaris homes, molts, però que sí, que també, i tant, i moltes senyores grans quan veuen que l'acompanya un voluntari home, doncs, ostres, que bé, que tinc aquesta companyia, vull dir, tot, a qualsevol edat, a partir dels 16 anys, tenim voluntaris de 16 anys i fins a 85, que a vegades no saps distingir quina és la persona acompanyada, el voluntari que acompanya. Aquest esperit jove de totes les edats és meravellós. Doncs, escolta, moltíssimes gràcies per la vostra participació, per portar-nos aquestes històries d'amor i per, sobretot, fer aquesta tasca tan important des de fa 25 anys. Felicitats, també. Moltíssimes gràcies. Recordar que esteu a abismon.org, el telèfon que és el 93... 332 58 58, hi ha Jocs Florals 58. Per allà baixarem passejant, que ja aquest barri ja m'agrada. Molt bé, doncs gràcies. Merci, Ester. A vosaltres. 7 ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Societat, veus unides.